anava allà, allò que em vinguessin a buscar, no m'agradava, no m'agradava. Em donava ben bé la sensació que triaven la col que més els hi agradava i que, mira, cada un té els seus pensaments. He donat preferència als records que m'han anat venint encara que puguin tenir algunes imprecisions. Són sobretot flaixos que no voldria que es perdessin, però que caldrà posar en un context més ampli i més sistemàtic d'aquells anys força tristos. Primer bloc, el lleure de la canalla i de la gent soltera dels anys 50. El primer és que hi havia pastorets abans dels clàssics actuals de la faràndula fins a l'any 1956. El meu record és, doncs, de fa gairebé uns 70 anys enrere. Es feien a un teatre que el coneixíem com l'Esbarjo, que és un nom català ben tradicional i que segurament era el d'abans de la guerra, al carrer de les Planes, prop de la Rambla. El recordo rònec amb els seients de fusta i una barana i un passadís al mig de la platea, amb unes finestres grans a la paret del costat per airejar i que s'obrien a mà. Jo suposo que per això es va crear una societat i fer un teatre nou. La meva anècdota particular és que el dimoni el feia un senyor que era conegut de la família. I quan de petit m'hi portaven de visita em feia pànic veure'l perquè em recitava alguns textos dels pastorets. Tothom se'n reia molt. Però un orgull, doncs, que a Sabadell es fessin els pastorets en folk i torres en català a tan pocs anys d'haver començat la dictadura del Franco. Enllaço el record del Teatre de l'Esbarjo amb el de les sessions de teatre infantil de la faràndula, en català també, després de la seva inauguració l'any 1956, farà 65 anys. Va ser un esdeveniment ciutadà per la grandària i qualitat del nou edifici, que s'hi entrava pel carrer de les Tres Creus i que certament millorava molt les condicions del teatre d'abans. Les sessions del diumenge a la tarda eren de teatre infantil i cada diumenge es feia una obra diferent i era la seva activitat principal els primers anys. La platea sempre era plena pels abonaments, en dèiem abonos aleshores, de les famílies més benestants del centre perquè la canalla tingués un lloc de lleure. Jo hi podia anar alguna vegada convidat. Si bé la platea era cara, el primer pis, anomenat el Galliner, era més barat i costava unes 5 pessetes i en canvi la platea podrien ser unes 20 com el cinema Euterpe. Compensava la platea més elitista amb el Galliner més popular per tot el públic que volia teatre en català i de joves. Recordo els noms de Castellví i Montlleó, que feien molt riure i eren molt aplaudits, i el de Virgili, que feia de dimoni als pastorets i de dolent a les altres obres. Per Nadal es feien les sessions als pastorets i a final de curs una revista musical que tenia molta anomenada. La jornada del diumenge s'acabava anant a passejar per la Rambla, amunt i avall, ramblejar, també se'n deia, per saludar o mirar els nois i les noies i fer algun acompanyament amb allò que més tard se'n va dir lligar. Ui, i tant! Però és que la Rambla amunt i la Rambla avall era per anar a buscar nòvio i nòvia, tant ells com elles, sí. Uns pujaven i els altres baixaven. I en acabat, si algú li feia gràcia a algú, els nois, hola, què feu? Oi, doncs, mira, ara pujo amb vosaltres. I aquella es separava dels nois, ja veníem, i aquella veies que anava darrere d'aquella o de tu. Tot era molt raro, però era així. La Rambla era el puesto d'anar a buscar nòvio. Sí, això sí, com que era de dia, la mare no venia. Però això, si només en acabat passaves a ballar al vespre, no, ja venia la mare, però no, allà encara podíem anar soles. I això, però amunt i avall de Rambla, amunt i avall de Rambla, i ens cruzàvem, tot plegat un, ja veies que, doncs, ja s'enganxava amb aquelles noies perquè ja hi havia aquella que li feia gràcia. Jo, en aquesta edat en devia tenir
Els 18 ja, quasi vaig anar amb el Ricard, 16, més aviat 17 que 16. Però, esclar, eren molt innocentes, fill meu, que eren molt tontes, molt. Sort que ens van fer, de veritat, i això ho dic, i me n'hi han recordat tota la vida, a la caixa del carrer de Gràcia, allà on encara està tancat, hi havia un local, i un dia va venir l'amiga de la meva mare, que vivien allà al davant, que nosaltres dues eren molt amigues, les dues noies, i diu, ja teníem 17 anys, quasi bé diria que sí, Diu, fan una conferència de sexualitat. Diu, per noies d'aquesta edat, perquè esclar, ens casàvem i no teníem ni la més punyetera idea del que passava. Perquè, esclar, la noia que sabia segons quines coses, perquè havia provat segons quines coses, si se n'enteraven la gent, es quedaven solteres, n'hi havia més d'una, En els meus anys infantils, fa més de 60 anys, recordo dos personatges coneguts, que eren el Sánchez dels Caramels i el senyor de la Regalèssia, que venien, els Caramels i la Regalèssia, a les portes dels dos cinemes principals, l'Uterpa i el Rambla, i a una cantonada de prop del camp de la Creu Alta els dies de partit. Recordo el Sánchez en aquesta cantonada de l'Avinguda de l'Ejército Espanyol, actual 11 de setembre, per sort, amb el carrer Picanyol, vestit d'una forma cridanera, era la seva forma característica, i crec que avançant el resultat del partit, encara que no n'estic prou segur. El senyor de la Regalèssia el recordo amb americana, sense corbata, i amb un manat una mica gros de troncs de Regalèssia i potser amb accent de Lleida de València. La Regalèssia podia ser de la prima i de la gruixuda, que era més cara, i amb un ganivet petit ben esmolat tallava els troncs amb molta facilitat. Els troncs eren de sabor dolç i després de rosegar-lo i veure el suc quedava un garbuix d'herba que calia llançar. I com que no hi havia papereres, es llançaven al carrer a terra o al forat del clavegueram. Diria que es podien comprar troncs de 50 cèntims i una pesseta i tenia una demanda sostinguda. Segurament a d'altres contrades tenien un altre nom per aquests troncs perquè donaven el nom de Regalèssia al que a Sabadell en dèiem estrep, segons he pogut saber de més gran. La principal excentricitat que li recordo a Sánchez dels Caramels és la de fer de figura humana a l'aparador de Cal Brunet dels electrodomèstics quan jo tenia uns 10 anys. Per tant, estem parlant de 60 anys llargs enrere. Aquell diumenge a la tarda s'hi va concentrar molta gent per anar a mirar. Cada 5 minuts o potser més es canviava de posició i la gent feia comentaris. I ara, amb una diferència de 15 anys, un veí amic meu m'ha donat aquest record que llegeixo. Recordeu, jo parlo de l'any 56, 57, màxim 58. I ell em diu, entre mitjans de 1971 i l'estiu del 1972, sortint de la feina, anava amb la que llavors era la meva promesa al restaurant El Castellet a la carretera de Rubí a prendre una copa. Allà hi havia el Sánchez de vigilant de l'aparcament. Això li permetia guanyar-se uns calarons en propines. Anava sempre vestit de català, amb pantalons de pana, faixa i barretina. Una nit, quan ja anàvem a agafar el cotxe per tornar a casa, se'ns acostà i ens va demanar si el podíem portar a casa. El vàrem deixar al carrer La Torre, cantonada a l'Avinguda de Barberà. Després d'aquell dia ja ens esperava perquè el portéssim. Ens explicava els projectes que tenia amb el seu personatge, l'Hombre Quieto, en deia.
Un dia estava eufòric perquè ens va dir que l'havien contractat per anar amb el seu personatge a la Fira de Mostres de Barcelona. I acaba el record del meu amic, Joaquim Tudela. Sempre estava content, optimista i educat. Doncs fixem-nos que en aquella època, que parla el meu amic, deuria tenir uns 70 anys, ja a prop de 80, i feia 15 anys del record de quan jo era petit, 15 o més. Això vol dir que de gran necessitava les propines de l'aparcament del Castellet per sobreviure, perquè segurament no tenia ingrés fix ni pensió i encara feia d'hombre quieto, o tenia de fer. No oblidem que la majoria de gent gran no tenia pensió i tenia de viure amb els seus familiars més propers. Va tenir una bona pensada l'Isidre Creus, quan va ser regidor de Cultura amb Antoni Ferrés, de dedicar-li o voler dedicar-li un carrer com Sánchez al Carameler, encara que jo el recordi com a Sánchez dels Caramels, d'Eucaliptus. Però ara, amb consulta al nomenclàtor actual, he pogut comprovar amb tristesa que la iniciativa no va reeixir. Mira, anar a ballar era una cosa molt ridícula. Bueno, a mi no m'agradava gens. O sigui, jo si feien balls particulars, que eren molt... Més aviat, si eren gent en casa gran, per exemple, en casa meva que teníem un pati i un terrat, balls particulars. Això m'agradava molt, perquè érem amics, una colla d'amics que organitzàvem. Si hi havia cèntims, es llogava, per exemple, a la Mata, doncs a la Mata llogaven a la sala i en acabat tenen un grup d'amics, que aquells amics en convidaven nosaltres, però allà era molt divertit ballar perquè tothom et coneixia i ballaves amb un, ballaves amb l'altre, o sigui que bé, ara anar a ballar en una sala de balls no m'agradava gens, ni una mica, perquè em donava la sensació que hi havia una plantació de cols, que els nois anaven allà, quina col m'agrada més, vol ballar? Dir-los que no gosaves, no m'agradava gens. Ara balls particulars sí, m'agradava molt. No et deixava la mare ni passar 3 passes més endavant, però no, jo no, a tots, o sigui, segur, tot era pecat, tot era molt gros. Per exemple, als campus principalment, hi havia, i a l'Imperial també, però als campus hi havia cine. Doncs podies entrar al cine mentre estaves allà, ho ballaves i deien, entrem una mica al cine, que també t'hi havies de pensar una mica, perquè ja sabies qui, el nen guapo, el nen de casa bé, que si entraves al cine, així que havies entrat al cine, ja et havia agafat per l'espatlla, i això era molt mal vist. Això era... I esclar, jo sé que una vegada em va dir, mare, has ballat 2 vegades a mi, no hi vols ballar més? Dic, no. Diu, home, no n'hi ha per tant, per què? Dic, perquè oi que sempre vols entrar al cine? Sí. Dic, era guapo i dic, no, maco, no. Així que entres a ser carrer Fesses i no em vinguis amb romanços, no. Entén-me, tot era així molt raro, i amb la mare, sempre amb la mare enganxada, pobres dones, em feien un fart. El cine Uterpa, era molta moda anar al cine Uterpa, el Rambla també, però el Terpa encara feia més. Però també hi teníem les butaques, o sigui, com se'n diu, sempre les mateixes. En acabat també sempre hi venien els mateixos nois. Mira, jo, per exemple, el meu marit, ens vam conèixer, però res, conèixer-nos. I un dia tot un plat, oi, Maria Antònia, que coita, quina butaca m'han donat, i vaig pensar, mentider, perquè no, era molt casual que s'omplien els cines, però s'omplien, Dic, no, que ja em començava, ens havien conegut, però vaig pensar, això ja pinta, però com que m'agradava no vaig dir res. Del principal recordo les pel·lícules de l'oeste americano amb els pobres indis que sempre perdien i alguna pel·lícula històrica. Quan els soldats americans anaven a rescatar algun granger o s'enfrontaven als indis, la música èpica era acompanyada pels crits dels assistents picant de peus de forma ben sorollosa.
Aquestes sessions eren menys segregades o elitistes que en el cas de la faràndula, perquè també hi venia canalla dels nous barris que s'estaven formant en aquell moment. Vol dir que fa 65 anys, a només 17 anys d'haver començat la dictadura, hi havia poques activitats de lleure per la canalla. També haig de dir que jo no les vaig saber buscar perquè ja hi havia els minyons de muntanya de l'Acadèmia Catòlica que coneixia per companys de col·legi. Les excursions, si volíem anar d'excursió, per exemple, que et diré jo, a qualsevol, a la Salut, per aquí a la vora, que podíem anar a peu. O sigui, havíem d'anar a peu, aquí a Can Feu, però cap a dintre, però ens havia d'acompanyar el pare d'una amiga, que aquest pare de l'amiga era un senyor gran, però era valent, i era bastant gran, ens acompanyava, perquè si no, no podíem anar soles d'excursió, res, a qualsevol puesto, a Can Canyamés, res, a la vora. No, havien de venir. I si un dia ens va fallar aquell senyor, i vam dir que ens acompanyava un altre senyor i també hi vam anar-hi soles i no va passar per res. Bueno, soles, nois i noies. Mira, va durar una època, sí, a última hora, que tots ja érem grandets, bueno, grandets. Podíem tenir 17 anys i algun 18 i els nois més, perquè normalment sí, eren més grans. Sí, Déu-n'hi-do, vam agafar-hi bastanta afició i sí, a peu, puestos que podíem anar a peu, perquè si no, no hi havia cotxes. Sí, i per exemple, hi havia alguns nois que tenien moto grosses, mira, jo tenia un noi conegut de casa, d'allà vora casa, que aquell noi tenia unes sangles, i un seu amic també, que també vivia, no dic el nom perquè, ni el carrer perquè d'això, però eren amics, i em van dir, Maria Antònia, vols venir amb moto amb mi? Em va dir un, i jo dic, home, sí, ja ho diré a la meva casa, i vaig dir, m'han convidat a anar amb moto. La meva mare, ai, no us preneu mal, però, dius, només et poso una condició, que et vingui a buscar aquí al davant de casa i que quan vingui, que et torni a deixar al davant de casa. Perquè al davant hi havia uns pisos, que hi ha com una placeta, i hi havia uns pisos i veies les cortinetes que goita, t'ho juro, però així, I esclar, la meva mare, al davant de casa, com que jo tenia la botiga, en canvi la meva mare, que era molt llesta i sabia guanyar cèntims, el pati era molt gran i teníem una porta gran, la vam fer més gran, i en acabat venien melons i síndries al temps dels melons i les síndries, i es feien molts cèntims. Però esclar, tot era molt vist, però bueno, allò ja es veia, però els de davant, quan veien sons que, la cortineta, i la meva mare, aquí, si no, no, I encara un altre record de fa 60 anys llargs, que era el diumenge a la tarda anar a conèixer els resultats de futbol de primera i segona divisió com un entreteniment de carrer a dos bars del centre. Un dels bars era el carrer Manresa, encara estret, i l'altre la Rambla, fent cantonada amb l'antiga estació dels Catalans. Trobo que l'apertura del passeig Manresa va ser l'any 1960. Per tant, el 1957, quan jo tenia 11 anys, tenia plena activitat de persones, botigues i cotxes. Al carrer de Manresa hi havia els Calçados Nogués com a sabateria de luxe i de molt prestigi, i n'hi havia d'altres una mica més atrotinades com la lleteria Mario i una botiga que a casa en deien de la Maria Cotillaire. També una de plena vessar, on es podien vendre i comprar llibres de segona mà i segells, i que, si no recordo malament, es deia Cala Flipa. Els resultats de futbol es posaven en el bar, que estaven més a prop del carrer dels Valls, i hi havia una bona gernació de gent que esperava que s'anessin posant els resultats, especialment els del Sabadell, si jugava fora. L'altre bar on s'hi posaven els resultats era al costat de la pastisseria La Cubana, que feia cantonada amb l'estació de trens dels Catalans, amb el resultat de Sabadell en el vidre central de dalt, en lloc destacat. També s'hi concentrava molta gent.
Els partits matinals de bàsquet de l'Orillo Verde i de l'handbol amb el Sabadell, la Raona i l'Oar Gràcia i els del Sabadell de futbol cada 2 diumenges a la tarda aixecaven més passions que ara, i el camp de la Creu Alta s'omplia especialment quan venia el Terrassa, de forma que quan es buidava es formava una corrua de molta gent que baixava pel carrer de Gràcia una bona estona. A dinar a la Salut. A la Salut, i per la festa de la Salut era preciós, perquè anàvem, les famílies tots ens coneixíem i portàvem uns fogonets i d'això, i escalfàvem el menjar i menjàvem a terra. Sí, era molt maco, la Salut era preciós. Així és com ara no, i encara es va espatllar, mira, va començar a venir molta gent, potser no pensaven tots igual en tema, amb gramoles i soroll, i això no és el que estàvem acostumats nosaltres, i encara es va anar desfent aquest costum, que era molt maca, molt maca era, tot el que era allà a la Salut. També havíem anat aquí a Can Feu, que no hi havia els boscos tallats, això sí, però, per exemple, allà on hi ha la Casa Blanca, d'aquí de Castell, han acabat un tros més, el Pla de l'Amor, que deien que hi havien fet allà sarsueles i coses molt maques, I allà hi havia com un riuet, i quan érem jovenetes, era el nostre lloc ideal, no crec que hi haguessin cinturons, no ho crec, no em recordo, però ens lligàvem una corda a la cintura ben lligada, i al baixar, abans que hi ha encara un riuet, hi havia cua de cavall. Saps el que és la cua de cavall? Bueno, doncs és com un tronc que se'n fan herbes, ara no sé si en fan, però que fa com pelut, era cua de cavall. Encara t'entallàvem, ens posàvem la cua de cavall a la cintura, la lligàvem, i ens venia fins per aquí, i érem hawaianes. I veníem ballant, i ens passejàvem per aquí que en fem de hawaianes. Era el que hi havia. No hi havia disfresses. No n'hi ha de cabassuts, i eren molt divertits els cabassuts. Ells portaven una guardiola, remenaven el cul, i els hi posaves a la guardiola un cèntim, anaven vestits com uns pantalons. Els cabassuts eren molt divertits, era gent baixa, i els gegants també eren molt macos, feien servir molt els gegants per moltes coses, per moltes. Això era molt divertit.